Un cop al mes escoltem la veu d'alcaldes i alcaldesses que en condició de tertulians ocasionals arriben al Maneres de Viure, el relat més directe i proper de la política de proximitat, aquella que es va teixint dia a dia en municipis mitjans i petits del país que perceben en una relació molt directa els problemes, les angoixes, les aspiracions dels seus ciutadans. Alcaldes que arriben a la política municipal per motius i circumstàncies molt diverses i que van escrivint un relat sobre la complexitat d'aquella acció política que ha de gestionar les petites i grans històries quotidianes. Fins avui hem parlat en aquest espai dels tertulians ocasionals del Maneres de Viure amb alcaldes i alcaldesses de municipis com Argentona, Dosrius, Vallromanes, Malgrat de Mar, Abrera, Sant Pol de Mar, Vilanova del Camí, Manlleu i Sant Fruitós de Bages. Municipis diversos de demografies diferents, governats per colors i sensibilitats polítiques molt variades, però que comparteixen moltes percepcions i relats comuns. Avui afegim tres nous alcaldes, dos alcaldes i una alcaldessa, que perfilen paisatges humans sorgits de municipis mitjans i petits del país. Carme Parres, molt bon dia. Molt bon dia, Jordi. Qui ens acompanya avui? Avui ens acompanyen en Jordi Iglesias, ell és alcalde del municipi de Breda, a la comarca de la Selva, un municipi que actualment té uns 3.700 habitants, està situat a la vessant oriental del Montseny, el seu terme municipal és de poc més de 5 quilòmetres quadrats. El turisme ha estat un dels elements destacats en l'oferta de Breda, coneguda per la seva tradició en la ceràmica i la terrissa. Jordi Iglesias, de Convergència i Unió, és alcalde de Breda des de l'any 91. És empresari de subministraments industrials de la ferreteria, a banda de les seves responsabilitats institucionals al Consell Comarcal de la Selva o a la Diputació de Girona. Jordi Iglesias ha estat molt vinculat al teixit associatiu, comercial i esportiu del municipi. Entre els reptes per a aquest mandat, l'equip municipal s'ha marcat la protecció del nucli històric, la recuperació del patrimoni, la dinamització econòmica del poble, la consolidació de sòl industrial, la millora d'espais urbans. També es pretén posar en funcionament un Consell Municipal d'Esports. També comparteix condició de tertulià ocasional Lluís Tomàs, alcalde de Castellví de Rosanes, a la comarca del Baix Llobregat. Des de 1994, Lluís Tomàs és regidor d'aquest municipi amb prop de 1.800 habitants, situats al sector més septentrional de les muntanyes de l'Ordal, de l'Anoia i a prop del Llobregat, molt proper a Martorell. En els darrers anys s'han convertit en pol d'atracció per molta gent jove que ha buscat al municipi la seva primera residència. Lluís Tomàs, independents de Castellví de Rosanes, és alcalde del municipi des de finals de l'any 2000. És regidor en aquest ajuntament des de l'any 1992, està vinculat des de sempre a la ràdio. Des de l'any 1983 és locutor a Ràdio Martorell, emissora municipal a la secció d'esports, una de les seves passions. Ha estat també conseller del Consell Comarcal del Baix Llobregat. Les principals preocupacions de l'equip municipal per aquesta legislatura són l'atur, combatre els efectes de la crisi, sanejar les finances municipals i atendre les persones amb més necessitats. I tercera convidada, alcaldessa en condició de tertuliana ocasional del Maneres de Viure, Esther Pujol, alcaldessa de Tiana, a la comarca del Maresme. Esther Pujol és el primer mandat com a alcaldessa de Tiana, un municipi de 7.800 habitants que ha sabut mantenir la seva essència, tot i la proximitat amb la gran àrea metropolitana de Barcelona. La manca de sòl urbanitzable l'ha protegit de l'especulació. Tiana està situada a la serralada de Marina i a la costa de Llevant de Catalunya, a la part més meridional de la comarca del Maresme, a 15 quilòmetres de Barcelona i 20 de Mataró. Esther Pujol, del Partit dels Socialistes de Catalunya, és alcaldessa Tiana des del passat 22 de maig, formant govern amb Esquerra Republicana de Catalunya. Pujol és consultora de polítiques públiques, activitat on ha desenvolupat bona part de la seva activitat professional. Ha treballat en diferents projectes d'àmbit nacional i internacional. Treballa activament en programes de promoció per la igualtat de gènere. És regidora de l'Ajuntament de Tiana des de l'any 2007 i és una dona molt activa en les xarxes socials. Els seus objectius de legislatura es centren en tres eixos bàsics: el descens dels ingressos municipals, l'impacte de les retallades en les inversions públiques, la creació de llocs de treball i la superació de la malmesa situació econòmica del municipi. Senyora Esther Pujol, alcaldessa de Tiana, molt bon dia, benvinguda. Hola, bon dia, moltes gràcies. Compartir aquest temps amb vostè. Senyor Lluís Tomàs, alcalde de Castellví de Rosanes, molt bon dia, què tal? Hola, bon dia. Senyor Jordi Iglesias, alcalde de Breda, molt bon dia. Bon dia. Bé, tenim perfils diferents, a partir fins i tot de la seva implicació i del seu treball polític. Alguns de molt veterans, altres que portarien, diríem, un temps mig,
i l'alcaldessa de Tiana que acaba d'arribar. No sé si podem d'aquesta forma observar la vivència de l'activitat política a l'àmbit local des de perspectives molt diferents. Començarem pel que porta més temps, senyor Iglesias. Ha canviat molt això, eh? Déu-n'hi-do, canvia tot, no? Canvien els moments, diguéssim, socials o d'estada i canvia també una mica la visió amb què enceta certs problemes. Ser alcalde o alcaldessa, jo crec que canvia mai. Jo crec que t'has d'anar adaptant, almenys els que hi portem temps, o així jo ho penso, amb els moments de viure que tens, però hi ha una racionalització de base que crec que sempre és la mateixa, no? Finançament, saber exactament doncs, que el que estàs fent sigui un profit pel poble i després, doncs, almenys no fer-ho a nivell de que ofereixes un servei, sinó que darrere hi venen uns compliments doncs, per mantenir-los i en bé, almenys que serveixi per un creixement, jo diria, entre sostenible i progressiu doncs, pels pobles que representes. Vostè porta quant temps, senyor Iglesias, al capdavant de Bé, l'Ajuntament? des de l'any 91, menys 3 anys que vam estar a l'oposició, doncs serien 17. 17 anys que suposo que li han permès viure tota mena de situacions, des dels grans moments d'esclat i de bonança, aquesta situació més dura, no? Més difícil. Jo crec que és amb una consolidació, jo diria, i amb una conservació a l'hora dels serveis. Breda és un poble petit de terme, els grans booms potser urbanístics i així no els hem patit perquè tampoc en les bases, jo diria, de pressupost, no depeníem molt del permís d'obres, no? De la llicència d'obres que, malgrat ser un impost que no tindria que consolidar-se com a tal en la despesa ordinària, doncs molt fàcilment s'hi pot caure i això ha demostrat que aquest boom han minvat molt, no només aquest, però sí que aquest molt amb les finances municipals. Un terme petit, com de 5 quilòmetres quadrats com tenim Breda, doncs bé, jo crec que ha sigut una consolidació. Primer tindre una mica l'aspecte geogràfic, que Breda no és un lloc de pas, vull dir que això també et fa consolidar certs serveis, i certs serveis bàsics, entre socials i tècnics i culturals, i de l'altra manera tampoc dependre d'un creixement sostenible. Des que vaig entrar com a alcalde de l'any 91 fins ara, doncs el creixement de la població ha sigut d'un 20%. Pot semblar un 20%, però estem parlant de 3.200 habitants a 3.800. Vull dir que tampoc permetem certes estructures de pes, urbanístiques d'alçada, sinó, diguéssim, de veïnatge, no? Tenim molt unifamiliar i això doncs, també preveu que el respecte al territori el tenim controlat. L'alcalde de Breda, el senyor Jordi Iglesias, ja ha recorregut mitjà representat en aquest cas pel senyor Lluís Tomàs, alcalde de Castellví de Rosanes, que bé que darrerament ha viscut també un creixement de molta gent jove que ha anat a viure al municipi buscant la seva primera residència, no? Efectivament, així és. Abans de res, moltes gràcies per convidar-me a aquesta tertúlia i també moltes gràcies per donar-me a conèixer dos companys que, com bé has dit al principi, si no fos segurament per aquesta trobada, no tindríem cap tipus de relació, espero que no sigui la darrera. Efectivament, ho has dit molt bé, nosaltres estem envoltats per grans ciutats o ciutats ja importants, com pot ser Sant Andreu de la Barca, pot ser Martorell, pot ser Gelida, que també ja s'ha fet molt gran, i efectivament la gent jove són els que a poc han anat arribant al nostre municipi, suposo que intentant buscar una altra qualitat de vida. Sí que han crescut, però agafo el que deia l'alcalde de Breda, que clar, el tant per cent nostre no és molt significatiu si parléssim del número d'habitants. Nosaltres és, com bé deies a la presentació, una altra història diferent. Per exemple, a Breda, ell parla de 5 quilòmetres quadrats, nosaltres en tenim 18. És el municipi més gran de terme, segurament conjuntament amb Begues, de tot el Baix Llobregat, tant al nord com al sud. Nosaltres, o jo en aquest recorregut que tu qualificaves de mitjà, evidentment no té res a veure l'actual situació que pot viure un alcalde amb el que es podia viure quan jo vaig començar. A l'any 2000, no? Ara farà, efectivament, 11-12 anys, perquè jo vaig entrar en una legislatura després d'una moció de censura, quan l'anterior govern portava un any, i després han arribat 3 legislatures consecutives. No té res a veure. Ha estat la vivència, en certa mesura, de la dècada prodigiosa, aquesta que hem deixat enrere. Sí, és el que deia el company, que hem passat per bons moments abans. El que no m'ha desaparegut a mi personalment és la il·lusió i les ganes per fer coses per la gent, però evidentment ara la filosofia, la manera de treballar és una altra. Abans segurament teníem preocupació, però no tant pel tema de la crisi i el tema econòmic. Això ha evolucionat i fa canviar una mica el ritme d'actuacions. Abans podies tenir molta il·lusió per fer una actuació o una activitat o una obra i més o menys ho tiraves endavant amb rapidesa. La il·lusió ara continua sent-hi,
però la manera de funcionar, evidentment, és molt diferent. La il·lusió més complicada, s'ha complicat tot una mica. Deixem-ho així, il·lusió més complicada. La senyora Esther Pujol acaba d'arribar a l'Ajuntament de Tiana, per tant seria la tercera pota d'aquesta taula que avui tenim, llarg recorregut, mig recorregut curt, i amb una situació de molta dificultat, arribar i moldre, podríem dir-ho així. Vostès s'han trobat amb un ajuntament molt endeutat, ens deia tècnicament en fallida, no? Sí, tècnicament amb suspensió de pagaments, és diferent. Sí, efectivament, jo m'he trobat amb aquesta situació, jo he rebut aquesta herència, i n'he rebut altres, òbviament, altres de bones, però aquesta és la que condiciona pràcticament el pla de govern d'aquesta legislatura, que nosaltres ens hem plantejat fer-ho no ara 4 anys, sinó plantejar un pla de govern a 2 anys, especialment tenint en compte a veure com anava evolucionant la nostra supervivència a base de les aportacions de les administracions supralocals. Tiana és un municipi que és un municipi meravellós, crec que el meu company ja el coneix, que està aquí i ha viscut a Tiana, i per tant és un municipi que ha tingut una vivència dels ingressos volàtils, és a dir, del que serien els ingressos de construcció, etc., fortíssima, importantíssima, i nosaltres quan jo em vaig plantejar presentar-me com a candidata, volia donar-li la volta al mitjó, de tal manera que un dels eslògans que teníem era Tiana per viure, per gaudir, donat que Tiana té un índex de qualitat de vida elevadíssim, fortíssim, especialment tenint en compte que té aquesta proximitat amb l'àrea metropolitana de Barcelona, forma part de l'àrea, i aquesta proximitat amb Barcelona, com abans comentava la teva companya de ràdio, hem sapigut molt bé viure amb un paraigües de verd impressionant, algo impressionant, però ens falta l'altra pota. Una cosa és viure, l'altra és gaudir i l'altra és treballar a Tiana. Per tant, que entri ingressos a través del desenvolupament local, més enllà del que serien els impostos o els volàtils, que estan molt condicionats, doncs això, el ritme de la construcció, etc. Per tant, lluitant, barallant-me i sobretot una mica agafant el que comentava també el meu company anterior, que és que no perdre la il·lusió davant d'aquesta situació econòmica que ens ha tocat o que a mi m'ha tocat fer aquest primer màster dels 6 mesos. Vull dir, jo realment porto 6 mesos d'un màster brutal, perquè una cosa és haver-ho vist professionalment com a consultora de polítiques públiques, endegant projectes en una època de bonança econòmica, en les quals els meus clients, doncs sí, era la Diputació de Barcelona, era la Generalitat, eren ministeris, eren altres consultores, etc. Però l'altre és viure des de l'altra banda i amb aquesta situació. Però el que em demana especialment la meva ciutadania és que no perdi la il·lusió, aprofitant les paraules que deia el meu anterior company, i en això estem, no perdre la il·lusió. Tiana, Castellví de Rosanes, tot municipis preciosos, amb un entorn en proximitat amb la natura esplèndida i que, per tant, els donen a vostè també uns punts de coincidència, no? És a dir, aquest espai de bon viure que atorga el fet de ser ciutadans dels seus municipis. Aquesta mateixa setmana la Diputació de Barcelona aprovava una moció perquè la Generalitat pagui el deute que té amb els ajuntaments i ho faci el més aviat possible. Estem en aquesta situació que l'administració autonòmica diu és que no em donen diners l'administració central i que l'administració local diu és que no rebem els diners de la Generalitat, no? I aquesta és la situació que tenim i que percep la ciutadania, no? És a dir, alguna cosa està fallant perquè els ingressos no arriben. Aquesta demanda sembla que s'ha fet a través d'aquest ple de la Diputació. L'aprovació d'aquesta moció es feia de forma unànime, tots els grups hi donaven suport. Però clar, no sé vostès què en pensen del plegat, però sembla que aquests diners arribin no és fàcil, ni sembla que estigui previst a curt termini. No, és cert. També val a dir que la Diputació de Girona també aquesta setmana, el dimarts, també es va fer una moció amb els mateixos termes i també per unanimitat de tots els grups, però jo diria que això és a vegades allò una moció d'intencions, no? Un gest. Perquè, bé, per una banda, creem la llei de morositat, aquest compliment que hem de fer d'anar escurçant, o sigui, per solucionar el tema de l'administració amb els proveïdors, d'anar escurçant aquests terminis per no posar en problemes de tensió de tresoreria en els proveïdors habituals de les administracions, i tan punt fet a la llei allò de fet a la trampa, perquè vull dir, és que no s'està complint, és que ni es pot complir. Les tensions, independentment de com et trobes un ajuntament, més endeutat o menys, però vull dir que les tensions de tenir els comptes sanejats o que necessitis o no fer un redimensionament a través d'algun pla de sanejament o alguna fórmula econòmica d'aquestes,
L'altre és que les puntes de tresoreria són fatals. I el que no pot fer, jo crec, un alcalde o una alcaldessa, que som els de la línia, els de la infanteria, que quan surts es queixen d'un banc o que aquell gos ho ha fet allà on no toca, doncs és lògic que no podem pas... Veiem, sí que és cert que ho podem demanar, però és que tu tens l'últim, que tens el vilatà, que rep el servei i que molta cosa intentem sempre que els serveis que es puguin es quedin en el mateix poble, no? I és clar, donar una excusa del darrere, al darrere. Jo no dic que la Generalitat li compleixi a Madrid ni que Madrid no compleixi, però bé, és cert, no? Vull dir, són proves que hi ha un deute, però que aquí no ens podem anar passant la pilota uns amb els altres. Jo crec que la definició més grossa, i aquí ho estàvem dient que hem de terpetxar una mica els pressupostos amb la realitat de que puguis oferir, això s'ha de començar per dalt. El que no podem fer les lleis, i en aquest cas aquesta és una demostració, és dir, els terminis per poder pagar quan no saps com recaptaràs, a part de que el món local depèn molt de la... O sigui, la inversió pot anar condicionada a subvencions, que aquest jo crec que ha sigut un dels mals sempre de can subvenció, no? Vull dir, que aquí pot haver-hi hagut, jo diria, aquest excessivament endeutament si no has vigilat, però és que l'altra part dels impostos que et paguen els vilatans, el món local, que és un dels dèficits i crec que compartirem tots del finançament del món local, no pot estar sempre supeditat a un mal finançament pels serveis que donem als vilatans i l'altre a cobrar quan algú de dalt ho decideixi, per una raó o una altra. Aquesta idea de reformular el sistema de finançament dels municipis, Totalment. això sembla que tots tenim Això el clar, totalment. però ara el que cal és reclamar o rebre aquests 750 milions que la Generalitat deu als municipis, que segons els municipis no serien 750, sinó que serien 1.000 milions. Bé, jo, en quant a la moció que em sembla que va estar aprovada el dijous, m'ho prenc com en tot l'escepticisme del món, perquè nosaltres ja també n'hem fet moltes mocions sobre coses similars del finançament. Sí, que està molt bé, però ho ha dit molt bé el meu company de Breda, els que patim més som nosaltres, que estem a primera línia, ell deia d'infanteria o de cavalleria o del que vulguis, i darrere nostre els ciutadans. Evidentment, hi ha unes deutes de... Jo no hi entro, de l'administració que hi ha per sobre i de la sobre de per sobre, però a nosaltres el que més ens preocupa és aquest tema. Evidentment, nosaltres, en especial al meu municipi, ens hem tingut que veure obligats, dèiem abans amb la companya de Tiana, a fer un pla de sanejament, que per cert ens el va fer la Diputació, ens estem sortint prou bé, però hem tingut que fer, no voldria dir la retallada, sinó optimitzar els serveis. I llavors, clar, ens trobem que tenim que anar demanant crèdits. Aquest és un tema o un comentari de les altres administracions superiors que van dient, mira, escolta'm, fins que no et paguem, vés demanant crèdits. Clar, però els interessos es tenen que pagar i després, clar, està el tema de les entitats financeres que a hores d'ara demanar crèdits és bastant inviable. I en quant a la llei de la morositat, també ho ha dit el meu company de Breda, és una llei que devia néixer bé, però que, clar, els únics que estem complint són l'administració més petita, que és els ajuntaments. És una llei promoguda per l'Estat, per la Generalitat, que ens sembla perfecta, però ells són els primers que no respecten i no s'apliquen aquest tant per cent del que ens tindrien que pagar o que nosaltres tindríem que pagar un proveïdor quan passa dels dies. Per tant, bé, nosaltres molt escepticisme en totes aquestes mocions, molt bones intencions, però nosaltres, com a mínim al meu ajuntament, seguim sense cobrar. No, a veure, a mi la Generalitat de Catalunya em deu aproximadament quasi 1.700.000. Jo amb això eixugava el dèficit que tinc i per tant sortiria d'aquesta situació de suspensió de pagaments tal qual, d'aquesta situació de suspensió de pagaments que estem vivint i que m'obliga, com comentava el meu company, a sol·licitar un crèdit darrere l'altre. Això per una banda, però per altra banda, a veure, està molt bé les mocions de la Diputació de Barcelona, la Federació de Municipis de Catalunya també estem farts de presentar mocions al respecte, jo mateixa formo part de l'executiva de la Federació de Municipis de Catalunya, en el qual un cop al mes ens trobem allà la desesperació de diversos alcaldes i alcaldesses de tot Catalunya, de tot color polític, que efectivament estem vivint l'esquizofrènia de com mantenim les escoles de música, dansa, les escoles d'arts i sobretot les escoles bressol. Aquestes són, i el que no pot ser en cap moment és que el govern de la Generalitat ja no és que ens degui, és que assabentant-se de notícies via xarxes socials, via premsa, etc., sense que hi hagi abans una informació real en els caps, en els representants, en els institucionals polítics del món local, això a mi em sembla realment una barbaritat. És a dir, que jo m'assabenti via premsa o via Facebook de que una retallada de les escoles de bressol de 1.600 euros a 1.300 euros via Facebook ho trobo realment
globus sonda, per dir d'una manera, ho trobo d'una manca de responsabilitat institucional bastant important. Jo, més enllà també de la llei d'hisendes locals, també potser podríem parlar de la llei de bases de règim local, perquè, a veure, els ajuntaments, efectivament, ens ha tocat assumir una sèrie de competències que es diuen competències impròpies, justament perquè estem de front desk, que estem davant de la ciutadania i al final és el ciutadà o la ciutadana la que ens acaba tocant a la porta per dir alcalde, alcaldessa, Jordi, Lluís, Ester, m'està passant això, i ets tu qui t'arremangues i acabes resolvent el problema. Per tant, anem a posar ordre, o s'hauria d'intentar posar ordre respecte no solament la llei d'agendes locals, que és una assignatura de finançament pendent, molt pendent, sinó també respecte al tema de les competències pròpies o impròpies, que el nom a mi em fa molta gràcia, perquè són competències impròpies, però les hem assumit realment a l'Ajuntament. Que a Tiana com estem vivint això? Tiana estem vivint això, doncs, amb un pla de sanejament, que també ens està donant un cop de mà a la Diputació de Barcelona. Crec que demà m'arriba a mi la proposta, 3 escenaris possibles que ens està plantejant la Diputació de Barcelona. Ens va molt bé perquè, si més no, és un full de ruta que ens marca la ruta d'aquests 2 anys, sobretot 2 anys. La meva obsessió és 2 anys de penúria, per dir una manera, respecte a 2 anys d'intentar treure el cap, i sobretot intentar, nosaltres a nivell pressupostari hem acabat amb una pràctica que a l'anterior legislatura s'havia posat de manifest, que era consignar ara els ingressos reals, no aquells irreals. Vull dir, res de posar consignació d'ingressos via vendes de parcel·les, quan realment el moment immobiliari està com està i que tu no ingressaràs, nosaltres, Tiana, no ingressarem 700.000 euros, que és el que es pensava l'anterior legislatura, perquè després no existeixen i per tant és una mica una bola de cristal. Nosaltres estem consignant en aquest moment l'euro que tenim. No estem comptant amb els ingressos de la Generalitat, no estem comptant amb els ingressos de la Diputació, sinó realment amb la realitat. És dur, és duríssim. Com estan veient els ciutadans de Breda, de Castellví de Rosanes, de Tiana? Com estan visualitzant en el seu dia a dia aquesta situació econòmica que pateixen els ajuntaments? Fem molt ràpid una passada ràpida. Jo vaig fer molt ràpid. Jo vaig fer el passat mes de desembre, primers de desembre, no s'havia fet mai en cap govern a Tiana, vaig fer una sessió pública d'informació de la situació econòmica de l'Ajuntament, avalada, a més, amb el meu interventor, amb la qual cosa l'explicació era molt objectiva, molt tècnica, etc. I, a més, amb les dades del pla de sanejament que la Diputació de Barcelona justament ens estava passant. La sala estava a petar. Sala Albéniz, teatre, està a petar. Haurien d'haver unes 300 i pico persones. Però què ha deixat de fer l'Ajuntament de Tiana? Perdó? Què ha deixat de fer l'Ajuntament de Tiana? No, nosaltres estem renegociant amb totes les empreses proveïdores de serveis, estem fent una racionalització dels serveis públics, estem tocant personal no tant amb amortitzacions sinó amb reduccions de jornades i fonamentalment això, fonamentalment aquestes 3. A Breda? Tot i que potser la situació no és tan extrema com a Tiana? No. A veure, les puntes de tresoreria, degut als no pagaments i als aplaçaments i tot això hi són, vull dir, hem de fer unes previsions més llargues del que teníem que fer, però bé, nosaltres normalment anualment sí que s'informa, ja ho fèiem de per si, en quant a costos de serveis. També val a dir, i crec que una d'aquestes coses que, per exemple, jo parlant de Breda, pot entendre més la gent, és una mica la racionalització o equiparar una mica els costos reals en els costos que estàvem cobrant. Hem de reconèixer que una sèrie d'anys, potser perquè el pressupost ho permetia o per les característiques dels serveis que teníem, doncs sempre intentàvem ajustar per poder que el gaudís més la gent. No? Això, evidentment... Donar a la gent la percepció real del servei que està oferint l'Ajuntament. Sí, jo crec perquè hi ha una certa confusió, com pot ser, per exemple, amb els serveis que entre cometes voluntàriament, que jo crec que tots són obligatoris o que en tenim la necessitat, i els pobles, evidentment, el que vols és que com més bé s'hi trobin, per el que parlàvem una mica, per l'arrelament de l'Ajuntament, que no et marxi la gent. Cadascú té les seves característiques, no? Però, per exemple, en aquest cas és diferent de que tu et trobis amb uns condicionants d'aquests famosos que hem viscut del 33, 33, 33, que semblava les escoles bressols quan estaves, que teníem tot, i de cop i volta, en qüestió de que la quota dels pares podia ser, per exemple, X, no? Però que representava el 33%, l'Ajuntament hi posava el mateix i la Generalitat també, però és que en qüestió, per dir alguna cosa, de 12 mesos o menys, doncs et trobes de 1.800 a 1.600 i aquesta possible retallada si es conforma. No? Esclar, aquest sortit et surt que a l'hora d'aplicar unes quotes de 150, 160, 130 euros al mes, de cop i volta els dius que s'ha de pujar un 20%, un 15, un 18, els percentatges finals. La gent entén més un servei que el regularitzis o que prioritzis certes coses,
el que no ens entenen gaire a Breda és que continuéssim amb el tema de les inversions. I ho he remarcat una mica baix. O sigui, els serveis s'accepten. El temps està molt malament com per anar acceptant que t'apugin l'escola bressol, que si vols mantenir una escola de música o serveis més essencials, com no pots congelar tant els impostos, malgrat ho anem fent. No? Clar, això pot arribar a entendre el que no entendria i per això hem aturat molt, ja fa un parell d'anys o així, és el tema d'inversions. Que jo crec que ha sigut un forat, perquè totes les inversions és molt difícil. Ara les diputacions, inclús la Generalitat, no tant, però que s'estan posant una mica les piles amb no tindre que dir pots fer per obra petita que sigui, però que no hi hagis d'afegir un 40% i allò representi un 60%, és un engany a bobos. A part del manteniment et queda. No? Senyor Tomàs. Bé, jo molt ràpidament sobre això que deia el company de Breda fa un moment, crec que ja és hora que es posin les piles, sigui el govern que sigui, el tripartit o el que hi hagi, perquè era no una trampa, però una cosa estranya, allò del puos, etc., quan l'únic que estaven fent en aquests darrers anys és ofegar l'economia municipal, quan tenies la necessitat de fer la inversió, però tenies que aportar aquest 33%, i si no, no tenies la inversió. Els ciutadans no ho entenien gaire. No sabien que aquest 33 el tenim que suportar nosaltres demanant segurament un crèdit, perquè si no perdíem una inversió de 2 milions d'euros, perquè clar, tu tenies que demanar aquest 33 que suposava uns 400.000 euros. Abans has dit, i què diu la gent? Què fa la gent? Com es comporta la gent? La veritat és que conforme ha anat avançant aquest tema de la crisi, i el que sí jo he notat és que la gent, no tothom, però la gent s'ha tornat més comprensible. Alguns serveis que... Bé, nosaltres no tenim escola de música, no tenim escola bressol, però sí tenim una escola, un CEIP nou, que tenim que estar pagant la calefacció, la neteja, etc, que això aprofito la meva companya de la federació, això tindrien que fer, quan parlo de la federació, l'ACM, reconduir-ho amb la sectorial d'educació. La federació i l'ACM, perquè els oients perdó, ens entenguin, són agrupacions... Les dues entitats municipalistes. Cada una amb una tendència d'un color, però que treballen les dues plegades, que jo crec que és positiu. Tindríem que intentar reconduir, per exemple, amb la sectorial d'educació, hi ha uns convenis molt antics signats que segurament eren en moments bons i positius que han quedat desfasats. Nosaltres no tenim escola de música i no tenim escola bressol, però tenim que portar els nostres nens a Gelida o a Martorell i com això té un cost per les famílies, les tenim que estar assumint. O sigui, que més o menys es mouríem sobre aquest tema. Què fa la gent? Escèptica i intenta col·laborar. Nosaltres tenim una magnífica piscina d'estiu que ja no l'hem obert aquest últim any. Optimitzant els serveis, teníem un forat de 30.000 euros cada any. Ja no l'hem obert. Evidentment, la majoria de gent ho va entendre quan li expliques en una audiència o en una trobada pública, però n'hi ha que no ho entenen i et munten un autèntic cacao o una autèntica manifestació davant de l'Ajuntament. No molts, per sort. I abans has parlat dels impostos. Evidentment, la gent que sàpiga que els impostos que paguen és per pagar, si més no en el meu municipi, els sous de la gent que hi ha a l'Ajuntament i els serveis bàsics, que diríem aigua, escombraries, manteniment d'enllumenat públic i poca cosa més, I per tant, clar, i bé, els impostos volàtils que deies tu has dit, ja no contemplem, nosaltres no hem aprovat el pressupost perquè encara no sabem el que ens donaran. Jo tampoc l'he provat. Però que sapigueu que fa 2 anys que l'impost de construcció que deia el company de Breda, ja sempre el planifiquem, el preveiem amb 0. O sigui que tot el que ens arribi, quan havien tingut 500.000 euros a l'any, Deia l'alcaldessa de Tiana, quan ens trobem, els alcaldes, tenim la percepció de viure una situació com molt desesperada, de compartir molta desesperació, molts companys i companyes que estan mirant de tirar endavant la seva funció política, de responsabilitat política, i de fer-ho en contacte amb la ciutadania, que a més, com ens deia el Lluís Tomàs, l'alcalde de Castellví de Rosanes, moltes vegades també van a l'Ajuntament i reclamen el per què s'està eliminant aquell servei o per què aquell estiu la piscina no s'ha posat en funcionament. Per tant, hi ha un procés de pedagogia política que no és fàcil i que a vostès els toca, a vostès i als regidors els toca molt directament perquè són els que tenen més contacte amb la ciutadania. Aquesta situació de desesperació és conseqüència de que hem fet alguna cosa malament fins ara? És a dir, quina part de responsabilitat tenen els ajuntaments en la situació d'ara? No sé si... Suposo que vostès troben una situació heretada, no? Però els que porten més temps de tot això suposo que també tenen alguna mena de sentiment de culpa davant de tot això o en són víctimes? Home, amb la perspectiva del temps te'n dones compte de diverses coses. Han canviat els temps, no tenen res a veure, com molt bé deies,
Lluís, si tirem 10 anys enrere amb la situació que estem ara, i els que, com ara jo em porto 20, doncs del 20, 10 i ara seria totalment un altre panorama que tindríem que parlar, però òbviament no és culpa d'un sol. Jo a vegades poso l'exemple amb algú del tema de la hipoteca. A veure, els bancs ens han enganyat tot el que tu vulguis, estaríem discutint figures de la que hi ha, però no només hi ha una part, algú signa també la hipoteca i has de saber si la tornes, no? Quan portes anys amb gestió, què ha passat? Que en els temps bons, jo crec que, i analitzant també amb tertúlies d'alcaldes i amb el Consell Comarcal i quan et trobes amb el Consell d'Alcaldes, hi ha diverses vessants, però que jo crec que es poden definir en 3. El que has tirat més al braç que la màniga, el que el poble veí ho té, jo vaig de tenir, i no vas allà per entrar a avaluar si és que ho pots mantenir per la capacitat del municipi que tens. L'altre, per, jo diria, l'engany, no diguem engany, però sí la tentació de la subvenció, de dir, home, ostres, és que em donen 400.000 euros però em venen 150 i aquella infraestructura que potser no és de les prioritàries d'un ajuntament et queda en un ordinari molt difícil de mantenir, potser en moments bons una errada o una mala gestió, i principalment en plans financers i econòmics de manteniment, dius la pots mantenir, però quan n'has fet diversos en bastants anys acabes que el suport que tens d'un ajuntament, que és bàsics aquests que deies, per exemple, que no es compta res ni extern, o sigui, el ben bé d'impostos o el que pot generar el mateix municipi, esclar, després et veus ofegat que vas veient que els tants percents són difícils. A Breda tenim, jo diria, una situació només genèrica, però potser en comarques gironines o de més de poble canvia una mica, en què estem amb un 9% d'immigració, estem amb un 10% d'atur, però aquests són uns paràmetres que et poden marcar bastant, perquè potser també amb la dimensió de 3.800 habitants i d'una estabilitat de que no depens molt d'un gran polígon industrial o d'altres sectors, perquè no el tenim, senzillament per això, doncs, reps els inputs de, jo diria, l'entorn de país que hi ha, de que et pugui posar gent a l'atur. La generació, jo crec que ens hauríem suïcidat abans si ja no haguéssim tingut en compte les finances. Sí que tanquem, jo diria, amb un petit estalvi net, però del compte comptable al compte d'explotació, quan només comptes plusvàlues, permisos d'obres i tot el que ha baixat de cop, els que, per exemple, com ara, et surt una mesura del govern central en què et diu que, que depèn dels valors cadastrals l'IBI la pujarem d'un 10% a un 4%, aquesta no és una finança, vull dir, això és pa per avui, menjar per demà, i més tots hem tingut. Breda té la revisió del 2007, en aquest cas no ens afecta, estem a 0% d'increment més del que tenim. Sí, era el moment de la bombolla, uns impostos alts, però esclar, vull dir que et donguin X, ara que pugui anar molt bé i ho vestiràs que la culpa és d'en Rajoy i companyia, però que aquest no és el finançament local. Vull dir. Ens queden només 3 minuts, per tant, molt ràpid, amb una valoració sobre això que dèiem, de l'alcaldessa de Tiana i també de l'alcalde que està jo no voldria en cap moment, ni molt menys, pensar que els ajuntaments són els autors, per dir d'una manera, ni molt menys. O sigui, és que crec que és algo increïble. No, o sigui, d'entrada dic que no. A més, sí que és veritat que es gestiona sobre la base de criteris interns i de criteris externs, i a partir d'allà, sobre criteris de gestió interna, doncs cada polític, cada alcalde, cada alcaldessa, cada equip de govern doncs sap el que té que fer o el que ha de deixar de fer. I és veritat que hi ha un entorn complicat que és el que t'està condicionant una sèrie de la teva actuació. Però jo en tot cas, sobretot, a veure, també és veritat, és que si ens remuntem molt més lluny, és que també en tot cas, perquè no, a veure, jo me'n recordo també de l'època molt rica, sumament rica, en el qual Catalunya concretament aprovava fons social europeu amb una lleugeresa impressionant, i els ajuntaments tenien unes quantitats financeres algo impressionant. Culpables els ajuntaments? No, ni molt menys, però jo sobretot criteris interns de gestió i de rigorositat pública en els quals crec que hem de fer, com a responsables institucionals, ens hem de cenyir ells, i després, òbviament, buscar la gestió externa que responsabilitza els ajuntaments, que en cap moment és dels ajuntaments. Al senyor Tomàs, com és de ràdio, li demanaré 30 segons, perquè estic fora de temps. 30 segons, molt senzillet. No em sento gens culpable del que hagi pogut passar al meu municipi, que ara sí una frase feta m'encoratja a continuar treballant encara amb més força, exercint la pedagogia que deies tu cap als meus ciutadans, espero que tothom ho entengui, la solidaritat de tots els meus ciutadans i de les altres forces polítiques que estan amb la meva oposició, que en aquest moment no ho estan fent, i crec que ara seria un moment de remar junts i de que em donguessin un cop de suport. Per tant, a mi m'encoratja a lluitar amb els meus regidors del govern encara més. Un home de ràdio, mals temps també per la comunicació local, Molts mals temps. No sé, tu m'ho diràs, espero que
que aquesta taca que es va estenent, no, Això sembla que no es pugui parar. aquest No es pugui tsunami aturar. es freni, I no hem parlat dels Consells Comarcals, que també hauria estat bé, no? Perquè hi ha aquesta proposta d'eliminar-los o de reformular-los o de repensar-los. En qualsevol cas, crec que estem en un moment on hi ha molts fronts oberts, on el sistema s'està revisant de dalt a baix, on vostès tenen molta feina i molta pedagogia que fer i molta dificultat també per fer la gestió del dia a dia. Senyor Jordi Iglesias, alcalde de Breda, moltíssimes gràcies per compartir aquest temps de la tertúlia, dels tertulians ocasionals. Molta sort. Senyor Lluís Tomàs, alcalde de Castellví de Rosanes, moltes gràcies també per ser vosaltres. Igualment. Molta sort. I Esther Pujol, alcaldessa de Tiana, moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Un plaer. Fins la propera. Gràcies. Vosaltres.